Ara veurem l'experiment de massa, volum i densitat. Hem posat aigua fins a 150 mil·lílitres d'aigua i ara comprovarem què passa amb l'oli. Si posem oli sense la cullera, agafa aire i fa burbulletes d'oxigen. Però si ho fem amb la cullera, apretem a la paret, es queda d'oli. I no té oxigen, perquè l'oli pesa menys que l'aigua. I ara veurem... Ara posarem una... Ara posarem una... Vale. I ara tenim una... Totes aquestes boletes estan formades d'aquesta mida i veurem què passa. Aquesta boleta està menys apretada que les altres i es queda dalt. I si posem una grapesa que hem aixafat amb les alicates, baixa. Però poc a poc. Tarda una mica perquè l'oli va baixar fins que arriba al final. Ara ha arribat al final perquè pesa més que l'oli, que l'aigua. Ara posarem una altra boleta que per una meitat està més apretada i per una altra està menys apretada. I es queda dalt o baixarà. Perquè s'ha quedat pleta. Ara posem vinagre. Una gota de vinagre. Perquè si no passaria el que ha passat aquí a l'altra boleta. Això, com pesa menys que l'oli, ha baixat i es veu com marró. Ara sense cullera. I ara posarem sense cullera. A veure què passa. I també baixa. També baixa, però a dalt s'ha quedat unes burbuixes d'oxigen. I fins aquí on estàs veient? Fins aquí. Fins aquí estat. Fins aquí hem arribat. Adéu. Adéu. Que guai, no he vist mai aquí. Pues jo crec que són la mica d'experiments, eh? Sí.